donar-vos la benvinguda a aquest acte. Les autoritats que ens acompanyeu, senyor arquebisbe. Bé, abreugem una mica perquè qui han de parlar són els especialistes que han treballat en aquesta bellíssima imatge. Avui tenim un goig molt gran, un goig com a arxidiòcesi de Tarragona, un goig molt gran com a museu diocesà de Tarragona. Com que aquí tenim una molt bona representació del poble de Vall-d'Osera, doncs també un goig, no?, per la parròquia de Santa Maria de Vall-d'Osera, perquè podem presentar, doncs, ben recuperada la imatge d'aquesta Mare de Déu tan preciosa. Que és una història realment increïble. Jo, quan parlàvem abans amb els periodistes, deia en tres paraules que és una història d'audàcia, d'intel·ligència i de generositat. No es pot dir d'una altra forma. Una imatge desapareguda, per tant, robada, en un temps indeterminat. Suposo que seria, no ara ho parlàvem amb la gent de la parròquia de Vall-d'Osera, doncs fa 20-30 anys, potser, dècada dels 90 aproximadament, i ja aquesta imatge ja es va perdre de vista. En els encants de Barcelona, o en aquests magatzems que diem, la doctora Francesca Espanyol, jo crec que aquí està l'audàcia, perquè ho comentaven abans el Jesús i la Emma, restauradors, deien, clar, l'audàcia està en que ella veu aquesta imatge que era irreconeixible d'alguna forma i la identifica. Sí? I aquí la cop de perdre, fins quan ho explicàvem, jo crec, però fins que resulta que la compra un antiquari. Fixeu-vos el que són les coses. Un antiquari, Albert Palau, de Gràcia, que és, deixa-ho, ha estat alumne de la doctora Francesca Espanyol, gran especialista en història de l'art, una especialista en l'art medieval. Francesca, no cal presentacions, no? I bé, doncs, no. Francesca, aquesta imatge és autèntica? Aquesta imatge també la Mare de Vall-d'Osera, veritat, i ell, aquest antiquari, d'aquest acte de generositat de voler-la lliurar gratuïtament a l'arquebisbat de Tarragona. Bé, l'obra, doncs, per tant, la recuperem i calia restaurar-la. Però una obra de restauració és una obra molt costosa, veritat. Aquest és el gran problema. I els nostres museus, que tenen 1.000 necessitats, i aviam com repartim aquestes necessitats, quina és la necessitat prioritària. Bé, aquí entra, per tant, audàcia, intel·ligència, i aquí també entra la generositat d'Albert Palau, i ara entra l'audàcia, la intel·ligència i la generositat dels nostres dos restauradors, que és la doctora Emma Zaoneo. Molts de vosaltres ja heu estat en la recuperació de les pintures de Peralta, els vau conèixer, i el Jesús Mendiola, restauradors de Muarte, amb B baixa. M-U-V-A-T. I aleshores, doncs, tenen la facilitat de deixar-se enganyar. Mira, només disposem de tant, no us ho diré perquè direu, això és un latrocini. Només disposem d'això, però aquesta Mare de Déu l'hem de treure de nou, doncs, a la vida. I aquí sí que realment és d'agrair, no?, tot el que han fet. I així arribem al dia d'avui, no?, amb l'objectiu de tenir aquesta Mare de Déu recuperada. I avui la idea és que ens puguin explicar des de la dimensió científica de l'art la seva història, la seva importància, o per què és tan singular aquesta imatge, per la doctora Francesca Espanyol, i després el procés de restauració, que a més és fascinant, perquè coincideix molt bé també amb tota la història que la Maria Antònia de la parròquia de Vall-d'Osera també ens explica, és a dir, lliga tot bastant bé. Bé, suposo que ara ja podrem tenir una documentació, uns testimonis orals, la imatge, els nostres especialistes podran estudiar aquesta meravellosa imatge i que la puguem, doncs, conservar, protegir, molt ben protegida, no?, perquè la puguem transferir a tota la societat. Doncs jo ja no dic més. Senyor arquebisbe, moltes gràcies també per el seu recolzament, com sempre, no?, els actes del Museu Diocesà. I nosaltres, si us sembla bé, passem i donem la paraula a la Francesca. Gràcies.
sent bé? Se sent bé el fons? Sí. Sí? Molt bé. Gràcies, Déu. Bé, en primer lloc, saluda el senyor Cristó de Tarragona, que és el vídeo d'aquest acte, i els assistents, i particularment els amics que han fet l'esforç de venir. Això és una alegria, crec que és una alegria coral, però també és una alegria personal, perquè molt sovint els que fem la feina als despatxos i tancats a casa nostra o als arxius, molt sovint no compartim les alegries que aquesta feina proporciona. Ni tampoc hi ha cops tenim l'habilitat de fer saber a la gent, a la societat, tot allò que els retornem amb el nostre esforç. Al final, d'alguna manera, és la història del que ara repassaré. Es parlava de dates. No sabem exactament quan va desaparèixer la Mare de Déu del Santuari de Vall d'Oixera. No ho sabem. Però sí que hi ha un any, una fita, que és el 2017, on aquesta Mare de Déu apareix en un antiquari de Barcelona, del barri de Gràcia, i l'exar, perquè a vegades la història i els fets estan tenyits d'exar, d'això, que diríem exar, l'exar fa que vagi aquest antiquari i faci un tomb a la botiga. I em fixi en una Mare de Déu que tenia aquest antiquari, que per cert, d'obra medieval no en tenia cap més, que m'interessi per la Mare de Déu i per cert que em digui que és una obra falsa, perquè la taladrat li ha sortit guix. Després els restauradors ens explicaran que malgrat haver sortit guix quan es va taladrar, això no implicava que fos una obra falsa. Bé, jo penso que l'he vist aquesta peça, que sé quina és però no tinc en aquests moments la recuperació de la memòria. Tots funcionem els estudiadors de l'art de memòria fotogràfica, no tinc la recuperació de la memòria fotogràfica que tocava. Jo me'n vaig a casa amb el rum-rum d'aquella escultura, aquella Mare de Déu, la conec, però no sé on ubicar. I finalment, me'n dono d'on és, de per què la conec, ara explicaré el com i el per què, i vaig de nou a casa d'aquest antiquari, potser hi ha passat una setmana o dues setmanes, i descobreixo que aquest antiquari ja no té l'escultura. I aleshores, esclar, en el món de l'antiquariat hi ha coses que estan a la vista i coses que són soterrades. I hi ha un protocol que és no dir mai qui t'ha comprat una peça. Perquè generalment els nous posseïdors no volen que se sàpiga. És un protocol que regeix aquí, a Londres, a París, a tot arreu. De manera que el que vaig fer va ser deixar el meu nom, el meu telèfon, dir que era professora de la Universitat de Barcelona i que aquesta escultura que ell ja no tenia, que tenia algú altre, tenia un problema, que era una obra que s'havia robat. I la sorpresa va venir quan, molt poc després, vaig rebre una trucada de l'Albert Palau, que avui hauria de ser aquí, és un dels altres que surten els crèdits, que és aquest antiquari que havia comprat la Mare de Déu, i que casualment ens coneixia, perquè havia estat alumna meu, ell i la seva dona. La seva dona després van coincidir com a companyes al Departament de la Universitat de Barcelona. Doncs bé, l'Albert em truca, em demana que li expliqui què passa amb aquesta Mare de Déu i ens veiem un dia la seva botiga, perquè hi ha la Mare de Déu, per cert. I aleshores ja vaig a fer fotografies que no sé, encara us diré d'on era, perquè hi ha una primera promoció, diríem, pública d'aquesta Mare de Déu, que és una publicació que ara ja mencionaré. Me'n vaig a veure amb aquesta fotografia i estem discutint si ho és o no és. No sabia com era, però ell acaba una mica reaccionant inicialment. I després l'atzar, i torno a parlar de l'atzar perquè és així, va fer que en un antiquari gironí, ara aquest antiquari ja t'ha tancat, però en aquest cas era un llibreter, que venia llibres, postals, molt a prop del catàleg de Girona, que m'hi aturés, vull dir que vaig anar a Girona, i que forqués en una caixa que havia fotografies. I entre les fotografies que hi havia aquella caixa, sense identificar, hi havia una fotografia de cent, que la de llibre no ho era, ho haig de reconèixer, una fotografia de cent de la Mare de Déu de Vall d'Oixera, sense que es digués que era la Mare de
i me'n vaig anar a veure l'Albert. I aleshores l'Albert, òbviament, va veure que era la gana de Benyosé, no hi havia cap mena de dubte. I aleshores va tenir la idea genial de tornar-la a quin era el legítim propietari, que era l'arquebisbat. I va organitzar un acte que va ser molt entranyable a l'Institut d'Estudis Catalans, als Amics de l'Art Romànic, on van donar a conèixer tota aquesta història, on van assistir Albert Palau, l'antiquari, i també Josep Martínez, que en aquests moments era el responsable del patrimoni de l'Isbac. I a partir d'aquell moment les coses estaven encarrilades. Va venir, però, la pandèmia, que ho va alentir tot, que ho va alentir la vida a tothom, i també a la Mare de Déu. Per tant, que passava la pandèmia, qui va posar finalment fil a l'agulla va ser amb molt d'operativitat, va ser la Andreu Muñoz, va portar la Mare de Déu cap a casa i finalment van intervenir amb molt de talent en la seva restauració l'Emma i el Jesús, que després parlarà. Hi ha poques històries que tinguin feliç, un final feliç, quan parlem de temes relacionats amb el col·leccionisme i amb els negocis dels antiquaris. Però una de les coses que va dir l'Albert, que m'imagino Andreu, que també t'ho va dir tu en el seu moment, és que ell volia, d'alguna manera, fer notar que no tots els antiquaris anaven pel mateix camí. I que ell, a part de ser antiquari, era historiador de l'art, per això el vaig tenir com a alumne. I naturalment, en conseqüència, actuava amb la doble via. I generosíssimament, per cert. No? Per tant, jo penso que després l'haurem de aplaudir. Encara que sigui, l'haurem de aplaudir. I ara començo a exposar-vos quin és l'entrellat d'aquesta Mare de Déu. Perquè el que vol ser la gent és per què n'és important. Perquè no totes les obres d'art que tenim en els museus i que han sobreviscut al pas del temps tenen valor. O no totes tenen el valor per la mateixa raó. Perquè hi ha obres que són de gran qualitat, objectivament, però hi ha obres que fins i tot sent mediocres tenen l'interès de que ens il·lustren, per exemple, sobre qüestions iconogràfiques per a les quals no tenim cap altre argument que aquells testimonis. I per tant, són propis motius diversos. I hem de saber quins són els aspectes que es posen en joc davant d'una peça que finalment és posada a l'aprecia, a l'observació i a l'admiració de tothom. Aleshores, en la història de la Mare de Déu de Vallosera, que per cert està al municipi de Querol, és una zona de l'àrea tarragonina amb població molt esparsa, fins al punt que hi ha una gran església, que recomano que no la conegueu, que feu l'esforç d'anar-la visitant, encara que sigui per fora, que és l'església gòtica de Montagut, que està en l'antiplanícia de tota la serralada que acompanya el curs del Gaià, a la dreta, pujant per Santa Coloma, i que és una església gòtica impressionant en aquell indret tan absolutament inaudit. I dintre d'aquest espai, que és un espai on els parroquians vivien dispersos i havien de traslladar-se a un lloc distant per seguir els oficis religiosos o que se'ls hi administressin els sacraments, en aquest mateix context està el que avui és el santuari de Vallosera. Aquí tenim una imatge de l'ermita, del santuari, i la posició dintre del mapa que ens situa en aquest entorn entre el que serien les muntanyes del Gaià i tot el que és ja la zona que va cap a Vilafranca del Penedès. És a dir, el sector, diríem, darrere de Sant Estreus. Que Sant Estreus en aquesta història també té un paper, un protagonista. Aquí tenim el principi de tot. Ja hi ha fa una estona que ara és molt fàcil fer l'historiador de l'art, perquè la feina de camp, el treball de camp que vol dir identificar els edificis, identificar, això és ho estan fent la gent, els investigadors, des de fa molts anys, i per tant hi ha uns materials que ens serveixen. Però hi ha una etapa en què això no existia. Hi havia herois que feien el recorregut del territori i que després publicaven els resultats, i d'aquests resultats, que en aquells moments eren únics, ens en servien els que començàvem a treballar. I aquest paper li escau, en aquest cas, a Francesc Blas i Vallès Pinosa, que no només era un home erudit, sinó era un home excursionista impenitent, és a dir, un home que va fer no només per la zona de Tarragona, de la diòcesi de Tarragona, sinó més enllà. Tot el seu arxiu fotogràfic està dipositat al Centre Excursionista de Catalunya i és un arxiu d'un gran valor. Per què? Perquè va ser testimoni ocular d'objectes i d'edificis que ara han desaparegut. Per què? Perquè entremig tenim la Guerra Civil, que va ser profundament anticlerical i, per tant, destructiva del patrimoni que
els segles que havia preservat. Aleshores, Francesc Blasi de l'Espinosa va publicar dintre d'aquest llibre que teniu projectat a la pantalla una petita monografia sobre el santuari de Vall-d'Ocella, amb unes fotografies que eren la fotografia de la Mare de Déu, que teniu aquí, la fotografia de les fotografies de l'exterior del santuari i també una fotografia de l'interior del santuari on es pot veure que originàriament aquest era un edifici medieval, però que s'havia renovat en època moderna. La Mare de Déu, això no obstant, havia sobreviscut perquè seguia presidint l'altar major, però fins a l'altar major del santuari era un santuari, diríem, del segle XVI cap aquí. A part de la fotografia que Francesc Blasi de Vall-d'Espinosa publicava, en el Centre Excursionista de Catalunya hi ha una segona imatge, però sempre, diríem, partint del mecanisme, la Mare de Déu col·locada damunt d'una cadira, amb un angle disposat i un angle que no ho està. I un element que les fotografies antigues, aquestes ho són, posen de relleu, que és que porta una corona plata, hem de suposar, una corona d'època moderna, és a dir, sobre la Mare de Déu gòtica del segle XIV, que és aquesta la cronologia que no respon, s'hi havia incorporat un element d'orfebreria, que és quelcom que va passar en moltes altres imatges. Amb una particularitat, però, que cal fer notar, que en el cas de la Mare de Déu de Vall-d'Ocella, aquesta corona era necessària perquè la Mare de Déu, escultòricament, clar, sí, com a escultura, no portava corona. I aquest detall, l'escultor no en va fer de corona. Aquest detall és un detall molt important per establir la filiació de l'escultura, com veurem tot seguit. Què en sabem del santuari de Vall-d'Ocella? Doncs bé, sabem que està documentat des del segle XII, unes dades molt esparses, si voleu, que hi ha allà església, és a dir, que no només és un espai habitat, sinó un espai on s'assisteix amb els edificis espirituals de la Vall-d'Ocella, que després hi ha una altra documentació, una altra dada, el 1762, on Vall-d'Ocella ja està vinculada a Santes Creus, que en aquesta història el monestir de Santes Creus crec que és important, i després el 1248 torna a sortir en un altre document relacionat amb Santes Creus, un primer document que torna al rei Jaume II. Llavors hi ha uns lapses de temps on hi ha notícies, però finalment al segle XVI un monjo de Santes Creus fa una revisió de la documentació de Vall-d'Ocella, d'allò que es custodiava a l'arxiu del monestir, que és el material que els historiadors també podem consultar. On ens parla aquest monjo de Santes Creus, aquest historiador, però que és monjo de la comunitat, de la gran devoció que es tenia la Mare de Déu de Vall-d'Ocella, de totes aquestes famílies que vivien en masos esparsos de l'indret i que, a més, atreia gent de més lluny, perquè les Mares de Déus a l'època medieval no són simplement l'objecte de devoció de la gent que té la devoció a la Mare de Déu, sinó que, de cops, quan aquesta devoció s'expressa, el que es persegueix és obtenir no només els beneficis espirituals per aquesta devoció es deriven, sinó fins i tot passar la part de física. És a dir, quan les mares han de tenir d'infantar i han de donar de mamar els nens, se'n van amb una Mare de Déu de la Llet perquè entenen que la Mare de Déu de la Llet serà més propiciatòria a que tinguin llet i, per tant, aquest problema que es generava si la mare no tenia llet no existeixi. I podríem sumar els arguments. Per tant, quan aquest monjo de Santes Creus parla de Vall-d'Ocella, ho fan aquests temes. Com una Mare de Déu que a la zona és una Mare de Déu molt venerada i per motius diversos. Fins i tot per aquells que volem anar a visitar la Mare de Déu de Montserrat, no poden fer-ho perquè la distància a Montserrat és excessiva i ho descarta, fins i tot en aquest sentit. Aleshores, aquesta publicació de Francesc Blasi de l'Espinosa existia i jo en un moment donat, a partir de la fotografia que coneixia que ja havia publicat, em vaig interessar per aquesta Mare de Déu, seguim parlant d'aquella fotografia minúscula, vaig interessar per aquesta Mare de Déu a propòsit d'un article que ja estava preparant sobre el ressò a Catalunya d'unes fórmules que es gesten a Llenguadoc, especialment o concretament a Tolosa de Llenguadoc, i que afecten tant el llenguatge expressiu dels escultors com a la iconografia que aquests escultors, diguem, creen. I dintre d'aquest context, on el que feia era seguir que la pista d'aquestes escultures catalanes o fetes per escultors forestes però que es conservaven a Catalunya, estaven vinculades a tota
aquesta experiència artística que havia tingut el seu avi Cendra Tolosa de Llenguada. Algunes d'aquestes imatges de les que vaig parlar d'aquest article sortiran en les fotografies que un projecte de tot civil. Però sobretot, en una nota que parlava de la Mare de Déu de la Llucia, que evidentment havia vist a través de fotografia, però que la impressió és que s'enquadrava dintre d'aquest context estilístic. Aquí tenim la Mare de la Llucia. Si la mirem de prop, la fotografia anterior a la restauració. Si la mirem de prop, quines són les particularitats que convé posar en allò? Primer, un cert gust per part dels escultors d'aquelles qüestions que poden ser insegurables, si es vol, des del punt de vista d'una imatge emocional, però que des del punt de vista escultòric i el llenguatge d'un escultor són importants. Aquest gust, per exemple, per reflectir adequadament els plecs. Aquest gust en el que és el cabell de la Mare de Déu. El fet que el vel de la Mare de Déu està molt enretirat per permetre que es vegi precisament aquest cabell que li embarca el rostre. I, molt important, que la Mare de Déu no va coronada amb la pedra, sinó que se li ha posat una corona afegida posteriorment en època moderna. I aquí anem a parlar molt breument d'aquest taller de Tolosa de Llenguadoc, perquè entrem en el context. I perquè això és també un moment per parlar de la importància que té aquesta Mare de Déu, perquè no hi ha tantes imatges que responen a aquests paradigmes artístics de llenguadocians, les trobem a casa nostra. N'hi ha, però no n'hi ha masses. Per tant, és un petit únicum, aquesta festa. Quan s'origina aquest taller? I aquí és una mica el que està al darrere, la gent, que podríem dir-ne, la gent a la vida cultural que hi ha al darrere, permetent-me una llicència poètica. Doncs el que promou l'activitat d'aquest taller, que no sabem ni quants escultors els constituïen, ni qui era el cap de colla, però evident que era un grup d'escultors, perquè hi ha diferències qualitatives entre les obres que provenen d'aquesta capella del que ara parlaré, i a més es veu que totes aquelles escultures en el temps en què es va construir la capella era impossible que les fes un sol individu, aleshores l'animador d'aquest projecte va ser un bisbe francès que va fer la seva, que era franciscà de formació, per això la capella la crearà, la fundarà els franciscans de Tolosa de Llenguadoc, un bé que ha desaparegut, però per fortuna, en el moment en què durant la Revolució Francesa s'aterrava, algú va tenir la idea bona i excelsa d'agafar les escultures que havien acompanyat tot el que era el perímetre interior dels murs, és a dir, eren escultures de més, de format més gran que natural, que estaven col·locades en els diferents trams que marcava, diríem, l'estructura de la capella, que era una capella de nau única, coberta amb volta de creueria, etc. Doncs bé, Jean Lissandier, que és el nom d'aquest bisbe, va ser primer bisbe de l'Odèr i després bisbe de Rier. Per això es coneix aquest taller com el taller de Rier, perquè ell, quan mor, és bisbe de Rier. I, en lloc d'enterrar-se a la seva seu, el que decideix és enterrar-se al que ha estat la seva casa mare des del punt de vista, diríem, doctrinal i des del punt de vista de la seva experiència religiosa, que és els franciscans de Tolosa de Llenguadoc. Aquesta capella la tenim ben datada, és anterior al 343, va ser conservada precisament aquest any, per tant això vol dir que no s'ha molt acabada, i sabem quines eren les seves mides, i a més la podem veure perquè en aquesta imatge que acompanya aquesta narració de la cronologia hi figura el propi Jean Lissandier viu, perquè després tenim el Jean Lissandier mort, que presidia el seu sepulcre, el Jean Lissandier viu oferint la capella a la Mare de Déu, perquè la titular d'aquesta capella, els franciscans de Tolosa, on el Jean Lissandier s'havia d'enterrar, i es va enterrar, era la Mare de Déu. Aleshores, el total d'escultures que provenen d'aquest escenari, un escenari que hauria de ser extraordinari, són 19 escultures, entre les quals hi ha 11 apòstols més Sant Pau, 3 sants franciscans, aquells que donaven prestigi a l'ordre, un dels quals una escultura preciosa de Sant Lluís de Tolosa, precisament, el germà de la Blanca de Jugues d'enterrada a Santes Creus, i després la figura de Jean Lissandier com a donant, que és aquesta que veiem, i la figura de Jean Lissandier caigut sobre el seu sepulcre monumental. I finalment, dues peces més que no són tan aculoses, són una Mare de Déu i una figura de Jesucrist, que en aquest cas es conserven al Museu de Bordeus. I aquí tenim detalls d'aquestes escultures, que no explicaré en detall. Aquí tenim el promotor, en les dues de l'esquerra, el detall del rostre, i després, amb la figura sencera, amb el capell de les mans, i a la dreta, amb els ulls tancats,
el propi Jaume Sanguer mor residint al sepulcre. Una cosa que es pot veure ja en aquestes imatges és això que els deia abans, aquest gust pels rínxols. Per aquestes coses que poden semblar secundàries, però que acaben de donar la personalitat a tot aquest grup d'imatges que conformen aquest taller, aquesta escola. I tenim, i tampoc no l'estendré especialment, testimonis d'aquestes figures d'apòstols, que els identifiquem o per la joventut, a la dreta de Sant Joan Evangelista, o pels atributs, a l'esquerra de Sant Jaume, el venerat a Compostela. O aquesta magnífica imatge de Sant Pau, que ens permet veure no només aquest gust pels rínxols, Sant Pau de Cap, ens diuen. Doncs aquí el virtuosisme s'ha desplaçat a la barba, que és una barba espectacular. Pensi que aquestes imatges són imatges més grans que els naturals i són unes imatges imponents. I després, a l'esquerra, la imatge de Sant Pau sencera, amb aquest tractament del plec en cascada, que es diu que és una altra de les particularitats. I després aquest gust de fer que les escultures tinguin una posició hegemònica, és a dir, inclinada. Més escultures, a la dreta del tot el Sant Franciscà, estimadíssim, de la família reial nostra, perquè era parent Sant Lluís de Tolosa de Llobarot, i a l'esquerra el fundador, Sant Francesc. I després aquí una Mare de Déu. No és una Mare de Déu amb el nen, que és la que ens servirà per fer la comparativa, però sí una Mare de Déu d'una Anunciació. I aquesta Mare de Déu de l'Anunciació ja presenta allò que són els trets característics de les figures femenines i especialment de les figures marianes. Aquest rinxolat espectacular i després aquest gust de nou pels plecs, que poden ser plecs del mantell que creu el pi o plecs en cascada com acabem de veure fa un moment en el cas de Sant Pau. I després tenim una peça solta, que és aquest cap que ve d'una figura de la Mare de Déu, òbviament, però que és un cap que enquadra o encarna allò que els deia fa una estona. Aquest gust per allò que és el manierisme de l'escultor, d'aquest grup d'escultors, i que marca les pautes del que és el seu llenguatge privatiu. Quan estan presos amb el nen, aquí els membres del taller de l'Ell també creen un tipus iconogràfic que es distingeix de la resta de les Mares de Déus que en aquests moments poden estar fent-se a París o es poden estar fent, per exemple, estan fent, per exemple, aquí a Catalunya. Quina és aquesta particularitat que ens permet identificar-les? El fet que no porten corona, aquí es veu molt bé, aquest tractament i aquest gust pels plecs. Després, que el nen està molt elevat respecte a la mare, aquí hi ha detalls que la mare de Vallrossera no hi són, però que formen part del paquet, diríem, que és que el nen va amb el tors nu, i que la Mare de Déu, aquí falta la mà i no es veu, però en les que conservem senceres s'aprecia, que la Mare de Déu, en lloc de portar un tant floral, porta un llibre. Si posem totes aquestes imatges que els estic projectant una al costat de l'altra, veurem que el comú denominador és aquest, i que a més a més el comparteixen totes. Hi pot haver variacions des del punt de vista que una s'adapta a l'efecte del mateix escultor que l'ha fet l'altre, però totes repeteixen el mateix patró. I dintre d'aquest patró hi ha algunes variants, per exemple aquesta, el nen a la mà, els rínxols, no hi ha corona, però en canvi la Mare de Déu porta un vestit o la indumentària de la Mare de Déu s'ha tractat d'una manera diversa de les precedents, però porta el llibre. Aquesta Mare de Déu es conserva a un indret molt proper a Carcassona, per tant està a la França meridional, i és una Mare de Déu, perdó, que aquí, i és una Mare de Déu que ens serveix per veure que hi va haver una ressò de Rier en banda de Vall-d'Ossera, perquè la Mare de Déu que està col·locada a la trona, que decora la trona de la Catedral de Barcelona, que és una trona de roure de Flandes, i que presenta uns sants, diria, afins al que és el culte i les devocions que es gestionen a la catedral, en el cas de l'esquerra Santa Eulàlia, en el cas de la dreta Santa Caterina, i al centre la Mare de Déu amb el nen. I és la Mare de Déu amb el nen que podem comparar absolutament fil per randa amb la de la dreta, que és la de Carcassona, llevat que en aquest cas el Pere Semblada, que és l'autor, sabem qui és en aquest cas, i ha posat corona. Per què es donen aquests préstecs? Perquè segurament Pere Semblada, quan preparava el cor, els canonges de la Catedral de Barcelona li van donar i van finançar un viatge fins a Flandes per comprar el roure, que s'havia de fer servir per fer les cadires, el caminat, però també li van dir, i de camí cap a Flandes, atura a diferents indrets i pren nota dels cors que hi ha en aquestes esglésies per veure de
Per tant, és probable que semblava de tenir cap a Roina i cap a Flandes, passés per Carcassona i per Carcassona, per la burra, el que vindrem per Carcassona i veiés aquestes imatges. Naturalment, aquestes escultures són a França, llevat a la de Pere Sanglada, que els acabo de mostrar. Però aquesta que tenen a la pantalla, no. Aquesta que tenen a la pantalla és una escultura de gran format que es venera a Cardona, que es coneix com la Verge del Patrocini de Cardona, que és una peça que respon fil per randa al que és el patró de Rio, fins al punt que pot ser una peça importada de França o feta per un escultor francès que sorgit d'aquest grup de mestres que treballa a la capella del bisbe Jean Tissandier. Aquesta escultura, els francesos l'han reconeguda tant seva, que ara s'ha fet fa un any una exposició a París sobre precisament la Tolosa medieval i sobre aquest taller, i aquesta escultura la van demanar. Finalment, els carbonins no van donar permís perquè la escultura anés cap a París. Però estava pensat que hi anés i l'escultura surt al catàleg, és a dir, que els francesos han donat per bona l'atribució. Per cert, l'atribució que vaig fer és un detall poc humil, però és cert, la vaig fer. I aquí tenim uns detalls d'aquesta Mare de Déu i del Nen Jesús, on podem veure precisament aquest tractament del cabell des d'una perspectiva que il·lustra això que estic dient. Fixin-se que de nou, la Mare de Déu, la corona que porta és una corona de plata. Per què? Perquè l'escultura originària no n'hi havia. Vaig acabar. Aleshores, dintre d'aquesta història que he intentat resumir, hi ha una sèrie d'episodis que penso que són o que és important recordar. Primer, 1933, que quan es publica aquest llibre, prèviament publicat a la revista del Centre de Lectura de Reus per entregues, però finalment el llibre de Blas Guillem Espinosa, 1933, l'any 1997 era el moment en què aquesta informació que era fins aquell debat simplement una informació religiosa, de devoció religiosa, passa a ser considerada una Mare de Déu interessant des del punt de vista artístic. 2017, la intervenció d'Albert Palau amb la seva generositat que tots hem recordat, i després l'arribada de la Mare de Déu el 2023 al Museu Diocesà del Mar de la Gran Unió i el 2023 també la restauració de la mà de l'Emma i del Jesús. Aquesta és la Mare de Déu que és l'epicentre d'aquesta reunió, que és una reunió celebrativa i feliç, i moltes gràcies per la seva atenció. Nos la dio Andreu Muñoz, lo que vimos en ella.
cuando lo que ha contado antes también Francesca, que el primero de los anticuarios lo que hizo fue taladrar para ver de qué material era la escultura, lo que se encontró fue yeso. En realidad ese yeso pertenecía a la transformación del alabastro en yeso debido precisamente a la calcinación, a ese fuego que sufrió precisamente seguramente la guerra civil. Tampoco, esto sí que ya no lo podemos decir nosotros, sino que lo que vemos, en efecto, es que cuando empezamos a investigarla y empezamos a quitarle este estuco, debajo está la figura, pero está, digamos, calcinada, por un lado, la policromía, que por eso nos hemos encontrado en vez de una escultura en colores, ¿no?, con una policromía colorida, nos hemos encontrado con una policromía en blanco y negro, es decir, calcinada y oscura. Pero bueno, era la original, y entonces lo que hicimos fue empezar a quitar estas capas de yeso, pero el yeso no solo estaba en superficie, sino que también, y esto lo explicará Jesús el por qué, estaba también dentro de la escultura. Es decir, la escultura había sido echada al fuego, esto provocó que el alabastro reventase, y para, se ve que la debieron de coger lo justo para poder inyectarla de alguna manera, inyectarla por dentro, el estuco, el yeso, la española y morteros también, que nos hemos encontrado de todo. De todo. Y luego lo verán. Entonces todo esto hemos tenido que desmontarlo, limpiarlo y volverlo a montar. Hay fotografías que pueden tener la sensibilidad. Pero lo hemos hecho con todo el respeto que le damos a estas piezas que además son de devoción. Y por otro lado, pues sobre todo para mejorar, o sea, para devolverla a su estado original, no el último, evidentemente, y por eso, digamos que lo importante de este tipo de trabajos también es dejar las esculturas no refinas, no volverlas a hacer como estarían recién sacadas del taller, ¿no?, del autor, sino pues con todas sus heridas, lo que ha sufrido, este quemado, este roto, a lo mejor también incluso la rompieron, esto, o sencillamente por el fuego se rompió finalmente, ¿no? Y esto es lo que va a contar Jesús y bueno, todas las cosas que hemos ido ya haciendo para que vean, nos acompañen en el trabajo que hemos hecho para devolverla a su ser dentro de lo que cabe. ¿Le pasa? Sí. Muchas gracias por venir a todos. I bueno, el punt de partida ja ens tindré tot a parlar també la Francesca, és a partir de les imatges que nosaltres rebem, però començant un estudi de la peça que rebem, ho veiem, no? Veiem que és la comparativa que tenim de les imatges aportades en fotografia a la peça que tenim al museu, que ja veiem que hi ha una gran transformació, i aquí es nota que hi ha una gran transformació. Aquí és un estat previ de quan vosaltres vam portar el taller. I bueno, crida molt de pensar si la comparem ara, que ja tenim restaurada, el volum que té, un volum molt més gran. Agafarem una expressió, si me la permet Andreu, que realment és una, que no és una verge, és una marca, no sé, en el sentit que ha patit molt quan anirem veient. ¿Por qué tenemos esta imagen? Nosotros lo primero que hacemos es un análisis organoléptico y lo que veíamos es enseñar ya unos elementos que nos crean la atención. Enseñar a ver. Aquí ya hay un flat, sí. aquest tall del coll, también es una información y eso también, aquí están pasando muchas cosas. ¿No? ¿Qué está pasando? Clar, nosaltres quan comencem una feina de restauració, a vegades no sabem el que tenim. Probablement sabem per fonts escrites o fonts documentals, com són fotografies, però el material és el que ens dona la informació del que ha passat. I això passa per un tema de neteja. Nosaltres comencem a netejar la imatge i veiem, sempre ho fem en un costat, de darrere, on es pot, on hi ha més informació, i aquí tenim quatre capes. Tenim la capa número 1, que és un repinte verdós, no és molt brus, però és que a sota d'aquest repinte tenim la capa número 2, que és
que és una imprimació, però a més coincideix amb un disc. En aquest punt, el disc afegit és un disc molt primer, que no es donava massa informació del que després anàvem veient. A sota de la capa número 2 teníem la número 3, que és la, bueno, una arquitectura molt primeta també amb oli, o sigui que això ja ens dona una informació que està intervinguda dos vegades almenys, des de per capes, no? I després tenim la capa més original, que ja està tocant el suport, que aquí ja sí veiem quin tipus de suport és, aquí veiem que és un alabastre, com ja sabíem, o intuïa, semblava que per alguns testimonis com l'antiquari semblava que era disc, però ja veurem per què, quina contradicció hi ha entre el disc i el disc, o sigui, el disc i l'alabastre. Aquí sabem que és l'alabastre, de manera visual, i veiem que té una capa de fum molt, molt important. Aquest disc és una capa de fum. Anem treballant i el que fem és treure tots els afegits d'una manera una mica als ulls tancats, perquè no hem fet cap, que ja hi ha eines ja per tot, però totes les eines tenen un cos, no? I bueno, una manera d'anar treballant és anar per capes i anar traient tot el que no és original. I aquí estem veient, estem agafant un tros de disc que no és original. Això és per la part d'aquest costat, el costat dret, o sigui, el costat dret de l'imatge. Estem retirant i ja veiem aquí veiem aquí una cosa molt interessant, que és aquesta esquerda i aquesta. Això ja ens dona una informació, és una alabastre que té una patologia molt estranya. És una alabastre molt, molt tovell, veiem que està molt tovell. I seguim avançant i aquesta és una part de la... Quan comença ja la informació i les decisions difícils que hem de prendre. Que és que aquesta imatge ja l'hem injectat un morter de cement i a més moltes capes i està omplida amb disc, probablement amb colatura, o sigui, sembla que s'havia desfet i d'alguna manera aquestes fendes i aquestes esquerdes haguessin injectat guis. Quan parlo de guis, hem de parlar de sulfat de calç, guis, escariones, perquè això és un sulfat de calç hidratat. Bueno, seguim treballant, el que anem fent és netejar. L'objectiu de totes aquestes imatges que veieu és que nosaltres volem recuperar la imatge original i per això nos manava, per les intervencions fetes abans, es manava desmuntar-la, o sigui, desenganxar les coses mal enganxades i treure tota la capa aquesta de morters i de ciments que feien que la peça haguessi fet com una balona, que s'havia posat. Seguim netejant. Aquí ja veiem unes estadis de la neteja. Sembla que no és una neteja, però el que estem fent és retirar, insisteixo, retirar els afegits. I aquí veiem tres trossos, simplement sense enganxar. O sigui, això estava envoltat com un bus de guis i el que feia no estava ni enganxat ni pegat en una decim. Res, enganxat o solidaritat. Aquí anem, també aquí veiem que hi ha 15 fragments, però al final podem tenir més de 30 grossos. Seguim avançant, veiem elements afegits, que després us ensenyaré que tinc aquí guardats elements que hem tret, com el ferrus, que això per aquí és molt dolent, pateix molt, i això és una de les imatges que donen la informació de tots els fragments trets de l'imatge que no s'han vist. A dalt a l'esquerra hi ha ciments, i després tot és un guix afegit, sí? Sí, ciment, guix, i la resta del guix. Tot això ho vam mesurar i eren uns 2 quilos i mig, 2 quilos i mig de ferit. Bueno, el repte després de tenir totes les peces ja controlades i separades i netes, les capes de contacte unes amb altres, van netejar que són els trossos originals, perquè no tenia sentit netejar trossos que eren originals de guix. I aquí, per exemple, vam estar netejant, traient la quinta del que és de l'alabastre, no? És un suport escultori original. I ja veiem que hi ha aquest color grisàs. Tenim la peça, un premuntatge de totes les peces, la millor part de les peces originals, ja localitzada i tornades a
a veure quin pla de contacte ja s'hi ha fet. Aquí no està de conservació que dona la imatge, la idea, això ho volem procurar per darrere, donava la idea d'aquí, i aquí sí que sabem que la imatge va ser llançada al foc, i per això tota la part de darrere, la imatge que tenim aquí a la dreta, tots aquests cossos, aquestes pèrdues de volum i totes aquestes esquerres, són perquè quan ja és una alabastra que és sulfat de calç hidratat al foc, el que fa és que es deshidrata molt ràpid i es fletxa, fa una palomita. De fet, ja, avui en dia hi ha materials de construcció que se fan així, la quita o la palomita, són materials que es fiquen al foc i el que fa és que s'esponja i fan com fan una esquietada controlada, no? La indústria, que aquí estem pensant que, era, bueno, que van intentar cremar una imatge de fusta, i creien que la intenció era cremar una imatge de fusta, però el que van aconseguir és fer un disc. El que vam fer és aconseguir que l'alabastre, el sulfat de calç hidratat, s'equés i se convertís en un guix molt feble, no? Amb poca consistència. Per això una de les intervencions que nosaltres hem pogut fer és reintegrar, com veiem aquí, reintegrar-ho mínimament. Aquí ja hi ha el guix, és l'alabastre, i tota la resta, ja l'heu deixat, tenim clar, on hi ha l'alabastre, tota la resta és un oblit que hem fet nosaltres també a ells. Però què hem fet? Té un sentit que és de conservació preventiva, en el sentit que necessitem que sigui una peça consolidada estructuralment i que tingui una base estable i forta per poder-la exposar. I el que vam fer també és que cada peça, cada tros de l'alabastre ho vam consolidar amb inversió en diferents dissolucions. Primero de citrato de tilo, després amb paral·loli, o sigui, vam fer una sèrie de processos per consolidar aquesta expressió. I quan ja teníem les peces ben consolidades, el que vam fer és enganxar-les, o sigui, enganxar-les amb resina, amb paral·loli i puntualment amb nitrat de cel·lulosa, que és i més. Aquí tenim molt una ajuda que vam fer per poder pujar en alçada, si tots els processos tinguessin el major contacte possible que tocava perquè no s'expandés la peça, que era la part que podia crear abans. Aquí anem pujant i sempre amb la idea de reintegrar el mínim però el suficient perquè es consolidés la peça com des del punt de vista estructural, que és una idea més important. També vam fer procediments en els que algunes peces necessitaven una cama, un xic de guix per aguantar la següent, que no coincidia perquè estava deformada, que per la crema que les vam deformar amb les peces, hi havia plans de contacte que no existien. Encara que era que si tocaven en algun punt, per un altre tenien més fàcil de la deformació del foc. Aquí tenim també, veiem que hem fet afegits per al colatge, com una varilla de resina epoxi i fibra de vidre, totes les etiquetes són la numeració que vam fer per no perdre's, perquè era, ja les dic que vam tenir més de 47 peces. Peces que a su vez estaven trencades, formant part d'aquestes passos. Aquí tenim, està molt resumit la feina que estem parlant més de totes les etiquetes. I tenim un resum de les reiteracions abans, la reiteració del volum abans de la reiteració informal. La reiteració de volum, el que volíem també era recuperar l'entitat potencial, que és una idea que sempre parlem amb els treballadors, que és tornar el que era la peça original, però amb el testimoni del pas del temps i de les accions humanes que ha patit com la reacció. Aquí ho tenim abans de la intervenció de la reacció cromàtica. I aquí tenim ja detalls de la reintegració cromàtica que hem fet amb aquarela. Hem fet una etapa d'intervenció que es diu abans de reintegrar-lo amb aquarela, que és una primera etapa de paral·lel, com ho he dit, al 5%, per també fer una etapa d'intervenció perquè si pots treure tot el requinte per la reintegració amb la possibilitat. I sempre una tècnica cromàtica que es diu trigatina. Les ratlletes, quan veieu ratlletes en una obra d'art, ja sabeu
és una integració de restauradors. També ho he fet amb antigisme, puntualment. I sempre ens hem pensat també, que ja que era una idea important de conservar, el testimoni ha sigut cremada. Per això la tenim, hi havia llacunes molt fosques, les hem intentat reunir i que formés part d'un llenguatge unitari. Això són més detalls també de les interaccions romàniques que sempre tenen que veure. I veieu aquí un detall important, que és una zona de cremar, que aquest no és el pitjor, perquè el cremar, la calcinació, quan més blanc, més calcinat, quan més negre, més oxidant, hi ha menys intensitat de calor. Bueno, detalls també de l'estat final ja, de la reintegració, i el final lo veure aquí, una comparativa, no? Que sempre deia que és admirable el treball de Francesca, per dir que aquesta era una imatge gòtica que sabia que era, perquè realment estava molt interpretada d'una manera molt professional. Tenim un expert
amb pares de l'Església, però em sembla que és una cita de Sant Ambròs. Gràcies per tant. Gràcies després a la doctora Francesca Espanyol, historiadora de l'art, per localitzar-nos aquesta imatge que s'havia perdut. I per identificar la imatge, aquí sí, s'ha parlat d'audàcia, d'enginy i de saviesa, perquè recuperar una imatge d'aquesta manera, anant en un mercat, anant en un magatzem i començar a lligar cap, se n'ha de saber. Se n'ha de saber. Això, com diuen els francesos, chapeau, se n'ha de saber. Per tant, doncs, moltíssimes gràcies, perquè sense la seva saviesa, segurament aquesta imatge encara estaria perduda, o vés a saber a quin col·leccionista o quin antiquari la tindria. Gràcies als restauradors, la doctora Emma i el doctor Jesús, per efectuar... Encara no és doctor, però com si ho fos, perquè heu treballat... Doncs, com si ho fos, almenys gairebé amb aquesta restauració teniu el doctorat i no hi estava sabent. Em consta més, ho han expressat, l'entrega, el treball i també la generositat i l'interès, perquè s'ha de tenir passió per restaurar una peça d'aquestes característiques. I també voldria agrair, no és aquí, voldria agrair el doctor, el senyor Albert Palau, que avui no ens ha pogut acompanyar, antiquari propietari de Palau Antiquitats de Barcelona, per adquirir la imatge i per després la bona disposició que des del primer moment va tenir quan se'n va donar del que tenia a casa seva. I per tant, aquí hi ha una generositat, n'ha parlat la doctora Francesca, aquesta generositat que ella ha dit és que és especialista en bar, havia estudiat art, havia estat alumne meu i per tant doncs aquí hi ha un curs que el fa anar més enllà de la realitat gramatística de tenir una peça que després descobreixes que és una peça important. Finalment també voldria agrair a la xarxa de museus de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre per col·laborar en el finançament d'aquesta obra, que a partir d'avui ja podrà formar part i ser exposada a la col·lecció permanent del nostre Museu Diocesà. I també, a redós de tota aquesta feina, voldria agrair també de tot cor el treball del doctor, Andreu Muñoz, director dels nostres museus diocesans, perquè, de fet, podria haver estat el rei de mana final per poder que aquesta obra, que aquesta peça tan important, que aquesta imatge pogués arribar altra vegada aquí a casa nostra i que doncs, anés facilitant doncs, tot el que tenia per arribar fins a aquest cap vespre, que la podem exposar aquí, que l'hem pogut de presentar i en definitiva la podem gaudir. Gràcies a tots i a totes els que he dit i també a la bona gent que ha vingut aquest vespre aquí en aquesta presentació. Bon vespre a tots i a totes. Sereu sempre pur.